Salutacions, molt bona nit i benvinguts a la retransmissió en directe de la Crema de la Falla, plaça del Mercat. Avui dia de 9 de març, dia de Sant Josep, dia gran de les festes josefines i també dia del pare. Avui conclou l'exercici faller de l'any 2015, però conclou per a donar el tret d'eixida a les falles de 2016. Avui els fallers ja comencen a comptar els dies que falten per a les properes falles. Acompanyant-nos 5 minuts abans de que comence i que es prenga foc aquesta falla de la plaça del Mercat, tenim una companyia d'excepció. Tenim el vicepresident en funcions, el president en funcions, perdó, de la Federació de Falles, Ximo Barber. Ximo, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Bona nit, gràcies a vosaltres, estic invitat molt aquí al set vostre i així estem amb vosaltres per col·laborar en el que faci falta. I com no també a les dues falleres majors de la ciutat, Maria Bernabéu i Clàudia Gasque. Moltíssimes gràcies, xiques, a les dues per estar amb nosaltres. A vosaltres per convidar-nos. Bé, com no, volíem tindre-les amb nosaltres perquè volien que ens feren un xicotet balanç del que han sigut unes falles diferents, veritat, unes falles que s'han vist una miqueta empanyades, per així dir-ho, per la pluja, però ens han fet arribar que les heu gaudit com les que més, que heu sabut treure-li partit i rendiment a les tardes dels casals, a no pensar en el que podia haver sigut, sinó en el que ha sigut, i a gaudir al màxim. Ha sigut així, xiques? Sí, encara que no ha pogut fer-se l'ofrena, com sempre, ho han fet d'una altra manera, i com ens va dir el retorn, que han innovat un poquet tot, i és com el fan en València. I molta gent diu que ha sigut molt bonic i que han disfrutat molt. I encara que avui no han pogut eixir, encara hem vist les regnes de falla de Carrer Major i Passeig, Raval i Prado. D'una altra manera, però s'ha pogut fer. Aleshores, que hagi plogut per a tu no et fa tanta pena, sinó que ho has gaudit de la millor manera, no? Clàudia, que no tinguem pena, que la fallera major de l'any 2015 se ho ha passat allò més bé. Ha tingut un poquet de pena perquè jo estic acostumbrada a eixir de fallera i fer tot igual, però estic molt contenta perquè han provat unes coses noves, com per exemple donar-li el ram a l'estàtua de la Mare de Déu, coses noves. I encara que avui no hem pogut eixir, per una altra part ha pogut veure la falla infantil en la meva comissió, perquè aquest any es cremen totes abans i si eixia no la podia veure i aixina que ho ha pogut. Molt bé, Clàudia. Maria, com bé dèiem, no? Unes falles diferents en les que has sabut gaudir, encara que la pluja no t'ho ha permès en moltes ocasions, però has fet el rendiment màxim a cada moment. Sí, la veritat és que han sigut unes falles que ens ha plogut, però que, bueno, que les falles no és el temps, les falles som nosaltres, les persones, la gent que ens rodeja, i que fa possible les falles, que al fin i al cabo és el que ens hem de quedar, i si plou, pues plou, i com si és el sol, ens ho passen bé tots els puestos, i la veritat és que tant la Junta com els falleros i tot, jo crec que s'ho han passat igual de bé, o inclús més, perquè, com diuen, a mal temps, bona cara, i sinó que crec que han sigut unes falles de 10, per lo menos per a mi. Heu sentit el recolzament de totes i cadascuna de les comissions, als llars fallers i als casals que heu visitat? Sí, la veritat és que sí, són molt, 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 però que molt festeros, i a més volen involucrar-se en la seva festa, i per exemple la compenetració que arribes a tindre en les regnes de la falla i en els precedents és molt gran, perquè ells estan vivint el mateix que tu. I per exemple l'ofrena que van fer així dins, vam veure algo que no veuríem si no haguera plogut, per exemple, que és veure com arriben les renes de la falla a fer l'ofrena i emocionades, tant elles com totes les falleres que fan l'ofrena. Això és superbonic, per lo menos, al meu parecer, va ser prou emocionant. Heu pogut conèixer aleshores a moltíssima gent. Si haguereu de quedar-se en un moment dels dies de falles, des del dia 16 fins a ara, de tots els que heu viscut, en quin es quedaríeu? Clàudia? Jo no sé en quin, perquè m'ha passat molt bé en tots, ha conegut a gent i ha sigut inolvidable, m'ho ha passat molt bé, disfrutant al màxim, fent amistat en totes les xiquetes, fotos, i quan arribava una falla estàvem parlant, en el passacarrer caminant cap a la falla parlant, no? I en una foto ens diem, va, poseu-vos, i ahí estem. Passant-nos-ho bé, de falleres, i ahí. Tu també, Maria. Quina és la
Sí, dèiem que si hagués d'escollir un moment dels quatre dies, en quin el quedaries? En la gent, en la gent que has conegut, en quin de tots? Quedaria en la gent, en les ganes que tenen. I, per exemple, l'entrega de premis va ser també molt emocionant veure com les reines de la falla s'alegraven perquè li donaven el premi a una altra falla. I s'agarraven i ploraven i totes estaven feliços. Jo crec que això és un moment molt gran, que això són les falles, al fin i al cabo. I també hi ha una pregunta que s'ha de fer a totes les falleres majors i és el moment de l'entrega de premis, com bé has dit, quan nomenen a les vostres comissions, el haver de retindre aquesta alegria, el haver de contenir aquests nervis, com ho vau viure, això? Quan la meva falla va posar per el primer premi de falla infantil de la segona secció, jo em vaig quedar en ganes ahí de votar en elles, perquè no ens imaginàvem ni elles ni nosaltres. No ho sabíem ni res. Quan van posar en els premis, jo supercontenta, ahí que tenia unes ganes d'anar en elles allà votant i anar a la falla i amb els premis i totes contentes, clavar el premi a la falla, que és costum que tenen. Molt bé, i tu, Maria? Pues... jo estava mirant-los i quan... Home, vosaltres ja ens ho imaginàvem, entonces... Vore-los és plorar i plorar i a mi crec que sí que se me va notar que no vas contindre molt, la veritat, i tenia ganes de vore-los. El ser imparcial estava una miqueta més complicat. Tenim a, ara parlem amb Ximo Barber, però abans ens comuniquen que tenim a la companya Susa Calafat. Sembla que amb algun dels bombers que ens explicarà com va procedir aquesta cremada de la falla plaça del Mercat. Endavant, Susa, quan vulguis. Vale, estem ací amb Vicent, és un dels bombers que ve també a supervisar que no hi haga cap problema. Vicent, gràcies per atendre'ns. Sempre hi ha nervis abans d'una crema o ho teniu tot controlat? Dona, sempre hi ha nervis i més un dia com avui que fa un horatge molt canviant, el vent va canviant i en un moment donat el tira el fum damunt, sempre n'hi ha un poc de nervis. Estudieu cada any la ubicació de la falla, la disposició, la forma de la falla o és una cosa que teniu ja ben cuidat any rere any? Més o menys ho tenim controlat. El que passa és que, depenent de les dimensions de la falla, hi ha voltes que es deixa un poc fora de lloc. Quan hi ha una falla que de dimensions grans, arrima a les façanes i això, ho tenim que preparar un poc, tenim que canviar un poc el dispositiu i treballar d'altra manera. Però bueno, tot controlat per a que no hi haga cap problema. Després la gent també sempre col·labora, guarda el perímetre de seguretat, entonces... Sí, normalment sí, normalment no sol ni haure problemes i la gent últimament està comportant-se bé i no té que haver cap problema. Bueno, pues et deixem també fer la teua feina, que tot vagi bé i que es creme la falla en seguretat. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, Majo, estàs en els protagonistes, estàs en les falleres majors. Nosaltres també acabem d'escoltar un poc com viuen aquests moments previs a la crema els bombers del Parc d'Ací de Gandia, encara que no són els únics que estan treballant esta nit en les falles de Gandia. Les 23 comissions, les cremades de les 23 comissions, estan supervisades tant per bombers del Parc de Gandia com d'altres parts de la comarca, de la comunitat i inclús en el recolzament també dels brigadistes forestals. Moltíssimes gràcies, Susa. Continuem acompanyats del president en funcions de la Federació de Falles Ximo Barber i de les ambdues falleres majors de la ciutat, Maria Bernabéu i Clàudia Gasque. Si abans hem parlat amb elles de les seues impressions, de com han viscut estos dies de falles, ara fem una paradeta i després continuem xerrant amb vosaltres, xiques, i parlem, si us sembla, amb el president en funcions de la Federació de Falles, Ximo Barber. Ximo, un xicotet balanç del que han sigut estes falles. Bueno, al final ha pogut, a pedaç de la puja, ha pogut tirar tot endavant, excepte avui, que al final no ha pogut, i sin embargo s'ho han dit estava plovent, el tema de la imatge de Sant Josep, tot el que s'ha portat a terme, de compte que ahir a l'última hora, a l'hora d'eixida de la que era l'ofrena, va començar a ploure. Llavors van tindre que activar automàticament un altre, diguem, sistema d'ofrena, que prèviament l'havien previst allà el senyor Abad. El senyor Abad va facilitar l'apertura de la col·legiata per fer el que feia falta i així ho van fer. De fet, vam innovar un sistema nou, que és la recepció del senyor Abad a les falleres majors perquè facin l'ofrena a la Mare de Déu de Desemparats que està dins la Iglesia. Una cosa nova, al final. Ximo, ha hagut certa polèmica al món faller, hi havia falles que estaven descontentes,
perquè deien que de la Federació de Falles tal vegada no havien previst bé o no havien tingut en compte que hi havia un 100% o un percentatge elevat de precipitacions. Aleshores estaven una mica descontents des de la Federació de Falles. Quina és la resposta que es dona al món faller de per què vau prendre aquesta decisió i per què vau actuar d'aquesta manera? Bueno, en primer lloc, manifestar que de la pluja no podem anar nosaltres. El primer dia també estava previst que plovia i no va ploure. També tenien per si de cas, fer en el Museu Faller l'entrega de premis. No va ploure, va fer en la plaça. El segon dia, quan no hi havia ninguna previsió, es va fer on estava. I per avui també és el mateix. Hi havia, igual que el dia de l'ofrena, hi havia intermitències en el temps. En el temps sempre busquem una segona manera de fer l'acte. Ara, manar del temps ja és molt difícil. I jo també tinc una altra cosa, fer les quinyeles del dilluns, tot el món s'ha fer les. I això és el que no ha preguntat. En breus moments haurem de tallar perquè va a donar començament a aquesta cremada de la Falla Plaça del Mercat, però suposem que tots els ulls, no, i els vostres caps i els vostres pensaments de cara al 28 de març, dia de les properes eleccions, on Telmo Gadea ja ha dit que serà un dels candidats. Evidentment, ja que ha acabat de preparar el que és el congrés, que serà el dia 28, de fet, la preparació en realitat és llegir-se el reglament, que està tot per escrit, o sigui, ja que sigui del peu de la lletra el que marca el reglament, res més. Però això serà ja el dia 28 de març. Molt bé. Xiques, en breus moments començarà a cremar-se una de les comissions. Disculpeu, xiques, la companya Susa Calafat té els protagonistes, a les reines i els presidents de la Falla Plaça del Mercat. Endavant, Susa. Efectivament, estàvem amb els protagonistes d'esta Falla Plaça del Mercat. Estem amb Elvira, que d'ací a uns minuts, d'ací a uns instants ja va a botar-li foc, també amb Pedro, que és el president, amb Àgata, la reina de la Falla, i també estem amb Marta i amb Aida i Joan, que és el xiquet d'Elvira, no? Sí, de la Falla, és un guany també. L'infantil, bueno, tot queda en família. Pedro, Àgata, han sigut unes falles atípiques també. Com ho heu viscut com a protagonistes de la vostra comissió? Pues molt bé, amb molta intensitat i intentant disfrutar tots els actes, encara que el temps ens pues, ha permetit disfrutar el que han pogut. Però i disfrutar-los d'una forma diferent també, no? Clar, això és la qüestió. Ara ha sigut diferent, però molt orgullosa de ser la representant de la Falla i portar per, almenys l'ofrena a la Verge d'una forma diferent, però... Clar, perquè ha sigut també un tant especial, no?, el fer l'ofrena dins de la seu, dins de la col·legiata, s'ha pogut fer, podreu cremar la Falla, al fi i al cap els actes més importants ahí estan. Sí, s'han fet i de veres que l'han viscut de forma molt emotiva, perquè els nanos que ens acompanyen i tota la comissió ha sigut espectacular, ens han recolzat mogolló i quan Àgata estava més baixeta, hem estat tots en ella per a que... Esfera més forteta. Bueno, m'agradaria que si poguereu agarrar un primer pla d'eixes caretes perquè esteu emocionadíssimes. Anava a dir-li a Elvira, però és que en gira i et mira a tu i estàs a punt de plorar també. Sí, perquè ha sigut un fallet diferent, però molt orgullosa i amb molta alegria de disfrutar-les. Sens dubte, les heu dut per acabant. També aquest somriure que vos caracteritza i això és el més important. Ara ja, en segons, no?, a botar-li foc a la Falla. Ara ja esperam-vos. Ja ho tenim ahí. Bueno, gràcies a tot, no vos entretenim més. Majo, les emocions de l'últim moment abans de la crema. Moltíssimes gràcies, Susa. Emocions a flor de pell i precisament això és el que anava a preguntar-vos, xiques. En breus moments començaran a cremar-se les falles, acaba un període a la vostra vida, acaba, diguem, el vostre exercici faller, les falles del 2015, encara vos queden molts actes, no? Com es sentiu? Com esteu vosaltres? S'acaba? Bueno, tot, les falles és això, que tenen que començar i tenen que acabar, o sea, i és cremar per tornar a començar, així que vosaltres estem molt contentes perquè han viscut algo que no moltes persones poden viure i a més que ho han viscut amb molta alegria. I és una oportunitat que han tingut molt gran i l'hem aprofitada. I després, pues, ja l'any que ve, pues, a la Falla, com sempre. Clàudia, alguna llagrimeta s'escaparà dels teus ulls quan vegues cremar la Falla del Prado, que serà l'última que vegau? Quan estàvem ja allí, en casa de la Marquesa, en fer un berenar. Escoltem la crema i continuem parlant amb les dues falles majors de la ciutat. Comença la crema de la Falla Plaça del Mercat de l'any 2015.
veiem emocionades a la Reina del Foc i a la Reina de la Falla, que van a prendre la traca que cremarà les seues il·lusions i els seus somnis i que finalitzarà el seu regnat de l'any 2015. Molt bona cremada la de la Falla Plaça del Mercat. Clàudia, ens hem quedat parlant amb tu i et preguntàvem si seria inevitable que algunes llagrimetes escaparen dels teus ulls veient com es cremen les falles de Gandia. Ens han reunit, ja que no han pogut pas fer aquesta vesprada, pues han fet un berenar, han manat tots, estaven ballant ahir amb els músics, passant-s'ho molt bé, i quan anàvem ja a fer a visitar ja les falles, que eren les 8:30, ve uno de la junta que es diu Dani i ens diu: va, anem a parlar, i es comença a dir-nos que va ser un any molt xulo, i després han posat totes, Maria no tant, però jo crec que el portarà, però tota la cort, tot, hasta jo, hasta la junta, ens han posat ahí a plorar. Però no peus de que s'ha acabat, sinó de com ens hem passat, perquè ha sigut un any que molta gent no pot arribar a ser, i quan ja ho aconseguixes no pot tornar-ho a repetir i viure-hi al màxim. Tu passes molt bé, la junta, en tots. Un somni realitzat, veritat, Maria. Un somni que està a punt de finalitzar, com bé hem dit, i que suposem que sense el recolzament dels companys que heu tingut a la Federació de Falles, una gran família, no hauria estat possible. Bueno, un somni tampoc, jo ho dic sempre, això és una il·lusió molt gran. Estem molt agraïts a tota la gent de la Federació, perquè és de veres que això sí que és com una família. Ens hem rist fins a plorar, i la veritat és que ens ho hem passat tan bé que estem molt agraïdes, però s'acaba, però volem-nos tornar a veure pels carrers, per almenys, aixina, que estem molt, però que molt agraïdes, de veres. Comenceu una nova etapa a la vostra vida i des de Tele7 Safor us donem l'enhorabona, perquè heu sigut les dues unes grans falleres majors, s'heu comportat allò més bé, heu lluït molt bé, i la major de les sorts per a la vostra nova etapa fallera. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Simo, moltíssimes gràcies per haver estat present i molta sort per al proper dia 28, que vagin bé els preparatius d'aquest congrés faller. Hem intentat, ja dic, va ser el primer congrés que es faig, va ser també una nova experiència, algo que està marcat des de fa 3 anys, o sea, no és nou, o sea, qui ho ha volgut llegir, se ho ha pogut llegir, i esperem que vagi tot funcionant conforme està previst que isca bé, i al final els fallers de Gandia trien la candidatura que triem, pues serà la nova presidència de la Junta de Falles. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver estat així presents. Us deixem ja que continuem, perquè tenim preparat a Vicent Gregori, el regidor, amb les falles. Gràcies a vosaltres. I la major de les sorts. Gràcies. Gràcies. Al meu costat tenim ja assegut aquí al nostre set de tele el regidor amb les falles, Vicent Gregori, i amb un acompanyant que teníem moltíssima gana de tindre amb nosaltres. Li diuen Martín. De on eres, Martín? De Londres.
De Londres. De Londres, de Inglaterra, perdón. Martin ha venido desde Londres para vivir las fallas de Gandía. Sí. Has estado acompañado por Vicent Gregori y bueno, cuéntanos, ¿qué te han parecido las fallas? Do you like the fallas? Yeah, well, yeah, I love them. Me encantan las fallas. Es un evento muy diferente de Inglaterra, con mucha acción y bueno, es loco. Me parece loco, pero muy bueno. La gente son muy amables y tanto fuego y sonidos, es increíble, me gusta mucho. Did you ever been before on a party like Las Fallas? ¿Habías estado antes en una fiesta parecida a Las Fallas? No, he ido a España como Barcelona y Zaragoza, pero nunca a una fiesta de Las Fallas, pero algunos amigos me dijeron que aquí hay caloret, pero hoy no había caloret, entonces no entiendo qué pasó. Entonces, ¿tú conoces el caloret? Do you know about el caloret fire? Sí, un amigo me contó, entonces, conozco de... Y dime, Martín, ¿por qué la gente tiene que venir a Gandía? ¿Por qué tiene que venir a las fallas de Gandía? ¿Qué es lo que tiene esta fiesta que la hace tan especial? Bueno, es... El espacio. Es un evento único y la gente son muy amables y hay tanto acción en todas las calles, los cohetes en la calle y el fuego y las fallas son muy bonitos también, impresionantes. Los monumentos son muy impresionantes. Muy bien, continuamos hablando ahora mismo, continúen parlant amb Martin, pero abans l'acompanya Susa Calafate, a un protagonista a peu de falla. Endavant, Susa. Hola, sí, estem en Toni. Ell és el cremador de la falla Plaça del Mercat, que no ens ha pogut atendre antes perquè estava molt pendent de com cremava la falla. Estava molt preocupat, Toni, de que estava molt banyada la falla i això podia portar algun contratemps. Correcte, estava la falla molt, molt banyada, entonces he tingut que posar un poc més de gasolina i estic un poc preocupat de veure com cremava. Però al fi i al cap ha cremat prou bé. Ha cremat superbé, ha caigut molt bé, que és el que també molts fallers i visitants esperen. Sí, això és el que esperem tots els anys. I necessita una preparació especial degut a que estava més banyada, lo normal? Has tingut que calfar-te un poc més el cap que de costum o...? Bueno, la preparació que estem fent fa almenys 38 anys, que és unes bolses de gasolina que es posen sense aire perquè no faci ninguna explosió, de res, ja està. Quants anys d'experiència? Quants anys cremant la falla? 38, per ahir, més o menys. Bueno, i ens han dit que tens així a la tercera generació, també. La tercera, sí. Tenim la Beneco, que Beneco serà d'ací 4 dies el cremador oficial, perquè el vuelo ja està acabant-se. Bueno, a tu també t'agrada això de cremar les falles? Ja has encès la metxa d'alguna? Sí. Sí? I ja vas apuntant tot el que diu el vuelo, tot el que diu el pare, per aprendre? Sí. Molt bé. Toni, moltíssimes gràcies i que disfrutes de la crema. Vale, gràcies. Així estava el cremador de la falla, Plaça del Mercat, molt content del resultat, encara que enguany, amb un poc de dificultat també, degut a l'aigua. Moltíssimes gràcies, Susa. Continuem parlant amb Martin, és un jove de Londres que s'ha animat a vindre ací a Gandia i està acompanyant de Vicent Gregori, regidor amb les falles. Vicent, moltíssimes gràcies per estar, que abans no havíem pogut parlar molt amb tu, però suposem que t'omplirà d'orgull, no?, veure que gent de fora ve i gaudeix tant de la nostra festa de les falles. La veritat és que sí, les falles estem intentant que siguin declarades festes d'interès turístic nacional. Jo crec que és molt els turistes que ens visiten en aquests dies a la ciutat, perquè ho comporta la festa i perquè també ho comporta la ciutat. Jo crec que la ciutat aclama molt turísticament i això és un orgull que gent de fora vinga a gaudir de la ciutat i les festes. Com bé has dit, estem esperant que siga declarada bé d'interès turístic nacional i la Generalitat ja ha donat el primer pas, no? Perquè coneixíem minuts abans de que començara el lliurament de premis que l'havia declarat com a bé immaterial cultural. És el primer pas. Sí, són dues coses diferents. Per part de l'Ajuntament hem iniciat ara la declaració de festes d'interès turístic nacional. Fa un parell d'anys vam instar ja a la Generalitat la declaració de bé immaterial cultural, com són en altres ciutats. Jo crec que al fi i al cap això el que fa és reforçar a les falles de Gandia com un atractiu turístic, un atractiu cultural i un recolzament també a tot el treball que fan les falles de la ciutat. Vicent, que això es portarà a terme, que Gandia i la festa siguera declarada com a bé d'interès turístic nacional, era un dels desitjos d'una persona que malauradament no està entre nosaltres, de Pep Lloret, que ens va deixar abans de que començaren les falles, però que ell havia repetit una i una altra vegada que abans de que s'acabara la seva candidatura era un dels seus desitjos, que Gandia començara amb aquest procés.
La veritat és que sí, això no és un tràmit, ara ho anunciem públicament, però no és un tràmit que es porta fent fa dos dies, sinó que té un procés determinat, es va iniciar fa molt de temps i la veritat és que Pep estava convençut de que les Falles de Gandia eren unes festes a nivell nacional que tenien que ser reconegudes, no les Falles de València solament, sinó les Falles de Gandia, i en això hem continuat treballant. I jo crec que aquest principi d'acord per arribar a aquest punt crec que també és un homenatge a Pep Lloret. I és que, com no podia ser d'altra manera, les comissions falleres s'han volcat, han donat la resta i una vegada més han sorprès amb el gran nivell que han tret al carrer, tant en cavalcades com en monuments, en totes les competicions. Mira, la sort, crec que és una sort que tenen les Falles de Gandia, és que no només són quatre dies a l'any, són al llarg de tot l'any, i ens conviden, els que són fallers, però també els que no, a gaudir de molts actes impressionants per a la ciutat, i això fa que les festes en si i els fallers en particular tinguin una cosa privilegiada en la ciutat. Jo crec que això és molt honorable i molt respectable. I és que, Vicenç, abans estaven les dues falleres de la majors de la ciutat amb nosaltres, Maria Bernabéu i Clàudia Gasquet, i hem parlat amb elles de que han sigut unes falles una mica diferents, unes falles que s'han vist una miqueta emmascarades per eixa pluja, però la ciutadania ha respost d'allà més bé. Dèiem que han sabut gaudir i aprofitar cada moment. Sí, mira, jo ho he publicat, avui en dia estem en les xarxes socials, ha publicat que realment eren unes falles diferents, però jo crec que han sigut també unes falles especials. Les falles majors, com tots sabem, inicien un cicle i també acaben al llarg d'un any, però enguany també és un any especial, la Federació de Falles acaba el seu mandat, els polítics també acabem el nostre mandat, i jo així també vull declarar el meu orgull com haver estat aquests 4 anys com a regidor delegat en les falles, però realment ha sigut unes falles especials. Jo crec que Maria i Clàudia han sigut la gota, com diuen en castellà, la gota que ha colmat el vaso. Jo crec que sense elles, aquestes falles no haguessin sigut el mateix. Vicent, repetiries aleshores una i mil vegades com a regidor amb sí, les falles. Sí, una, mil, dos mil i tres mil, el que faci falta. Jo soc un enamorat de les falles, ho he viscut des de menudet, la meva família ha estat involucrada, m'ho han inculcat, ha sigut faller i soc faller des de fa molts anys. Ara tinc la sort, perquè jo crec que és una sort, de ser regidor delegat a les falles. Ho visc d'una manera diferent, però sempre en el món faller. I és que t'hem vist preocupar-te, apropar-te a cada casal, preocupar-te per cada problema i solucionar-lo tu de primera mà. Sí, la veritat, però com faig a gust, com diuen, quan ho fas a gust no pesa. Jo me'n recordo, ja fa 4 anys, la primera vegada que me vaig presentar davant dels membres de l'Assemblea, vaig dir, avui estic així com a regidor delegat en les Falles, però recordeu que sóc un amic i sóc un faller, i sempre, crec que que les Falles de Gandia han tingut un problema, he estat al costat, però perquè m'agraden i ho disfruto cada vegada que ho puc fer. Parlem amb Martín, que el tenim así. Hablamos contigo, Martín, que te tenemos un poquito apartado, pero bueno, cuéntame un poquito más de todo lo que has visto aquí en Gandia. Si tuvieses que escoger una cosa, ¿qué es lo que más te ha gustado, lo que más te ha impresionado? ¿Qué pregunta? Es difícil la pregunta. Pues obviamente las falles, los monumentos son muy impresionantes, pero lo que me ha tocado más es la gente. Entre 4 días he conocido mucha gente a través de mi amigo Jordi, pero como Vicente también y muchos, pero los... Y la mascletá. La mascletá, las cohetes. Las falleras. Sí, todo, la paella. La paella también. La paella, todo. Muy rico. Él ha venido a comprobarlo todo. Y también la cazalla, que mis amigos valencianos me han dado como 5 o 6 veces al día. Para... Esa bebida espirituosa que es un poco traicionera. Sí. Traiciona un poco. La bebida es peligrosa, la cazalla. Sí, sí. Hay con moderación, cara, con moderación siempre, Martín. Sí. Martín, entonces... te pediría, tenía una petición, y es que te dirigieses a la gente que nos está escuchando, o si haces llegar este pedacito de vídeo cuando lo pongamos la redifusión en casa, en inglés si quieres, ¿por qué tiene que venir la gente a vivir las fallas de Gandia? ¿Por qué tienen que escoger Gandia y no otro destino? Well, okay, so, yeah, I mean, Gandia is a beautiful city.
Es una grande y preciosa ciudad. The people are fantastic, very friendly. La gente es muy amistosa y muy amable. It's crazy. There's fire everywhere and sounds going off. It's like your bombs everywhere, but it's fantastic. Que es una locura lo que se vive aquí, lo que ha vivido él. Yeah. Que hay estallidos por todos los rincones, cohetes por todos los de todos los colores y de todos los tamaños. And everyone's really happy. Everyone just wants to have a good time and enjoy traditional Spain, which is fantastic. So. Entonces anima a que la gente venga aquí y viva esto, porque es que no sabe ni cómo expresarlo. Dice que es que hay que venir, ¿verdad? Para vivirlo en primera persona. Sí. Que ven. Muy bien, pues nada, chicos, con tu testimonio, Martín, con el regidor de Les Falles, acomiadem aquesta connexió, acomiadem la crema de la falla Plaça del Mercat. I Vicent, avui comença el compte enrere per a les falles del 2016. Sí, això és el bo que té les falles, el renaixer el dia de 9 de març després de la crema per a començar un nou exercici en ganes, en treball, en esforç, i estic convençut que ja finalment en les falles de Gandia declarés com a festes d'interès turístic nacional. De seguro que sí. Muchísimas gracias, Vicente. Gracias a tú. Muchísimas gracias, Martín. Y para el año que viene, para la crema, te esperamos con un par de autobuses de gente de Londres, ¿vale? Sí, que los tienes que traer a todos por aquí, pasearlos y que nos cuenten. Claro que hacemos sí. Algún reportaje especial con vosotros. Muy bien. Muchísimas gracias. A tots vostès, com sempre, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i per estar darrere de les nostres pantalles. Hem intentat que la informació siga del seu gust, sempre seguint imparcials i convidant a tots, perquè els nostres micròfons estan oberts a tots els fallers i a tots els gandians. Moltíssimes gràcies i fins a les falles del 2016. Adeu! Lo ha dicho, lo ha... y te ha nombrado y todo.